Hola a totes i tots! Sigueu benvinguts a Orienta't, el teu canal d'orientació educativa. Jo sóc Luis Fallos, orientador educatiu a la Comunitat Valenciana. Comencem! Hola a tots i totes! En el vídeo d'avui parlarem del PR4, és a dir, el programa de reforç de quart de l'ESO. En primer lloc, hem d'esmentar que el grup de PR4 és la continuació dels grups de tercer de PEMAR. Si necessiteu informació sobre aquests grups, la trobareu al vídeo creat específicament per a aquest programa. Com que hi ha una continuïtat entre ambdós programes, tractaré de ser un poc més breu en aquest vídeo, on contextualitzarem el PR4. Així doncs, explicaré què són els grups de PR4, quina és la legislació que els regula, les seves característiques, etc. El primer que hem de fer és començar per definir el programa i ubicar-lo. Des d'un punt de vista legislatiu, els grups de PR4 queden emmarcats dins de les actuacions del Pla d'Actuacions per a la Millora, formant part d'un conjunt d'intervencions educatives per a la millora de la qualitat educativa, l'equitat en l'educació, la inclusió i la millora de les competències de l'alumnat. Aquest PAM inclou altres programes o línies d'acció, com podeu veure a la diapositiva, on hem de destacar el recolzament i reforç a l'alumnat amb necessitats específiques de suport educatiu, el programa per a la millora de l'aprenentatge i el rendiment de tercer d'ESO, les mesures de compensació de desigualtats, etc. Com que no vull fer-me pesat en l'àmbit legislatiu, us deixo a la descripció del vídeo una relació de la legislació que cal tindre en compte en matèria organitzativa, curricular i inclusiva que té relació directa amb el PR4. Tot i això, sí és necessari recordar que les mesures grupals per a l'aprenentatge vinculades a programes específics, com seria el cas d'aquests grups, són mesures curriculars extraordinàries catalogades al tercer nivell de resposta per a la inclusió. És a dir, aquests programes s'han dissenyat per ajudar a l'alumnat que ha presentat algunes dificultats al llarg de la seva escolarització. Així mateix, us ajudarà a obtindre la competència necessària i a aconseguir titular en les mateixes condicions que la resta de l'alumnat. Aleshores, què són els grups de PR4? La normativa es defineix com un programa d'atenció a la diversitat i l'inclusió educativa que es troba situat al mateix nivell que el quart curs de l'ESO, però dirigit a l'alumnat que en cursos anteriors ha presentat dificultats generalitzades d'aprenentatge no atribuïbles a la falta d'estudi o esforç. A més, té com a finalitat que l'alumnat desenvolupe les competències clau i assolisca els objectius generals de l'etapa. Els grups de PR4 es podran formar amb un mínim de 10 alumnes i un màxim de 16, i la seva organització curricular es realitzarà per àmbits. I què són els àmbits? Doncs els àmbits consisteixen en agrupacions de matèries impartides per un únic professor o professora, d'una forma similar a l'organització en educació primària. Amb aquesta organització s'afavoreix que el professorat pugui tindre una relació més estreta amb l'alumnat i un millor coneixement de les característiques i capacitats i possibilitats d'aquests. Amb tot això, s'intenta afavorir el seu procés d'aprenentatge d'una forma el més profitosa possible. Aleshores, com s'agrupen les matèries per àmbits? D'una banda, l'alumnat de PR4 cursarà un àmbit lingüístic i social amb una càrrega lectiva de 9 hores setmanals que inclourà valencià, castellà i geografia i història. D'altra banda, tindran un àmbit científic i matemàtiques amb una càrrega lectiva de 7 hores setmanals que contindrà matemàtiques i ciències aplicades a l'activitat professional. A més, l'alumnat d'aquests grups cursarà la matèria de tecnologia amb un currículum adaptat que li permetrà aconseguir els objectius de l'etapa. Des del centre es podrà optar per organitzar aquesta matèria integrada també dins d'aquest àmbit, amb una càrrega de 3 hores setmanals. Pel que fa a la resta de matèries del currículum, les cursareu de la forma habitual, tenint en compte les possibilitats organitzatives del vostre centre educatiu. Cursareu llengua estrangera, educació física, religió, valors ètics i 2 matèries específiques d'opció amb un currículum adaptat. A continuació, descriuré els criteris d'accés al programa. En primer lloc, com que existeix certa continuïtat, podrà incorporar-se al programa l'alumnat que ha cursat tercer de PEMAR. Tanmateix, podria incorporar-se alumnat que presenta dificultats generalitzades d'aprenentatge no imputables a la falta d'estudi o esforç i mostra interès, motivació i expectatives d'obtindre el títol de graduat en educació secundària obligatòria.
D'altra banda, i de manera extraordinària, podrà incorporar-se alumnat que, complit de requisits d'esforç, interès i dificultats, hagi cursat 2 vegades tercer d'ESO o una vegada quart d'ESO. Així doncs, l'alumnat que no presenta una actitud favorable front al treball, que no s'esforça allò que seria desitjable o no mostra cap interès, malgrat les propostes o la intenció que en ocasions poden tindre les seves famílies, molt difícilment podrà ser proposat pel seu equip docent per al programa. I això és important, ja que sense la proposta de l'equip docent, cap alumne o alumna podrà anar a un programa de reforç. I penseu que el fet de ser proposat aquest programa sense vindre de tercer de primar ha de ser entès com un reconeixement i una espenta per afavorir que pugueu aconseguir obtindre la titulació i poder proseguir els vostres estudis. Així que, si és el vostre cas, aprofiteu l'oportunitat. A continuació, hem d'entendre com va funcionar la titulació de l'alumnat d'aquests grups. Actualment, a l'article 15 de l'ordre 38/2017, on es regula l'avaluació en ESO i batxillerat, s'indica que per a obtindre el títol en educació secundària obligatòria s'han d'assolir els objectius de l'etapa i les competències claus corresponents. Tanmateix, aquest article indica que l'alumnat obtindrà el títol quan tinga superades de forma positiva, és a dir, aprovades, totes les assignatures fins a quart, o bé tinga avaluació negativa en un màxim de 2, que no podran ser simultàniament castellà, valencià o matemàtic. I recorde, el títol de l'ESO és exactament igual al títol que s'obté en el quart ordinari, no hi ha cap diferència. Però sí que podria ser perjudicial obtindre'l en matèries suspenses, ja que us pot baixar la nota mitjana i perjudicar-vos en l'accés a un cicle formatiu de grau mitjà. Moltes voltes se'ns diu que els grups de PR4 ens preparen per a estudiar cicles formatius, és a dir, formació professional de grau mitjà, però tot i que el disseny del programa sembla encaminat cap a aquesta opció, amb el títol podeu accedir també al batxillerat si penseu que aquesta és la vostra opció. Fins i tot podríeu presentar-vos a oposicions on el requisit siga el graduat en educació secundària obligatòria. L'avantatge que podem trobar als grups de PR4 és que ens permeten, mitjançant un treball més personalitzat, poder millorar les nostres qualificacions mitjanes i de l'expedient. I això serà molt important, perquè aquesta nota mitjana serà la que ens donarà accés a cicles formatius de grau mitjà. Però no us fiqueu límits, siga per la via que siga, podeu assolir objectius encara més grans. Sols em queda comentar un fet, una idea important. No penseu que una volta esteu en el programa la vostra inscripció és definitiva, ja que, igual que se us ha proposat per a estar en el programa, se us pot proposar en qualsevol moment per abandonar-lo si l'equip docent considera que no s'estan donant les condicions de treball, interès, actitud i esforç que s'han d'exigir a l'alumnat que forma aquests grups. Així que no us relaxeu, no us regalaran res, heu de treballar perquè la capacitat la teniu, i ara sols heu de seguir demostrant que també teniu l'actitud. Es tracta de promoure la cultura de l'esforç. Treballeu i segur que ho aconseguireu. I amb aquestes 2 idees arribem al final d'aquest vídeo. Espero que us hagi sigut útil i que hagueu entès en què consisteix el PR4 i les possibilitats que us ofereix. Si teniu dubtes, us deixo a la descripció del vídeo alguns enllaços on podeu trobar més informació sobre el programa, o bé podeu deixar-me les vostres preguntes als comentaris del vídeo i tractaré de contestar-vos el més aviat possible. Moltes gràcies i fins al proper vídeo. Bé, doncs, fins ací aquest vídeo. Recordeu, si us ha agradat i us ha sigut útil, subscriure-vos al canal i fer clic a la campaneta per rebre notificacions. També em podeu trobar a Twitter en @canalorientat i en Instagram com a canalorientat. Moltes gràcies a tots i totes i fins el proper vídeo. I no oblideu fer bondat.